passes, trepitgem la brisa. I el temps és com el cos fugisser de l'esperança incerta. De les hores passades a reser de la terra, després del desig inesborrable que atrau mapes i paisatges. Bellesa inequívoca de viure en l'amplitud d'un sostre ple d'ulls sorpresos per la màgia del futur. La consciència també és una divinitat lliure que fa tenir prestigi a la humanitat del present, perquè la màgia del futur és en els ulls sorpresos i en la bellesa inequívoca de viure per aquesta somiada amplitud de sostre inacabable.